Quan passen 8 minuts, de les 12 en punt del migdia, obrim la nostra secció dedicada a la Biblioteca Montserrat Roig. Des d'allà ens arriba l'Alea Ardanuy, una de les seves bibliotecàries, una de les nostres preferides, per això el tenim sempre aquí. Alea, molt bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Què tal, com estàs? Bé, sí? Molt bé. Sí, carregada de coses. Sí, déu-n'hi-do les coses que portes avui, eh? Sí, déu-n'hi-do. A nivell de quantitat, no. Sembla que no hi hagi gaire, però de no. Qualitat molta, sí. Eh? És que no, avui ens ha passat que tot el que volíem comportar per recomanar està agafat en préstec. És bona notícia. És molt bona notícia. No? Havíem fet una exposició sobre el tema, ara ja sabeu de què parlarem, i sí, ha volat. Llavors dic, bueno, doncs és igual, escolta'm. Parlem igual. Com a la ràdio tampoc se'ns veu, doncs, i al YouTube doncs, ja s'ho, no sé, ja s'ho imaginaran. Clar que sí. Per on comencem? Per les activitats, no? Comencem una mica sempre com per les activitats. Ara sí, ja estem al mes d'octubre, ja diguem-ne que hem començat el curs en la biblioteca, que al setembre sempre és una mica més lleuger tot i encara no, amb prou feines en fem. I aquest mes d'octubre he carregat, perquè com que començarem el cicle sobre l'Alzheimer, que ja en vam parlar l'altre dia i avui també us en parlaré una miqueta, doncs tenim moltes, moltes activitats. Però primer deixem començar per les activitats per infants, que també ja fa temps que ens les demanen. Quan tornen? I dir que enguany tornem amb el Club de Lectura Familiar, que vam començar el mes de gener i va tenir bastant d'èxit. I és un club que es realitza un cop al mes i tot i dir-se Club de Lectura, en realitat ve a ser una trobada perquè és de nens, per nens de 3 a 5 anys amb les seves famílies, sempre acompanyats amb la Judit Navarro, la prescriptora que condueix. Li diem Club de Lectura Familiar, però en realitat això és una trobada al voltant d'un tema que ella tria. En aquest cas es diu Vet aquí una forma, el del proper dimarts, dia 15 d'octubre, i es fa a 6:15. Cal inscripció perquè, bueno, les places són limitades, llavors cada mes obrim perquè tothom s'hi pugui apuntar que vulgui. Vull dir que no és una cosa que tingui, t'apuntis ara i ja hagis d'anar tot el curs. Aquest és un club que s'obre cada mes. I és molt interessant perquè al final doncs, és una manera també de que els infants s'apropin a la biblioteca, vinguin, coneixin nous gèneres, diversos formats a través de la Judit, que ho presenta tot i explica un parell potser de contes i després deixa una estona de lectura en família. I també és molt interessant per les famílies perquè, tot i que aquells que estem més avesats al dia a dia amb la literatura, doncs no tenim potser tants problemes per trobar què llegir-los o què explicar-los, hi ha gent que va molt més perduda o que simplement vol conèixer més. Llavors això és una bona estona perquè la Judit, per exemple, i fins i tot altres famílies que a vegades compartim o comparteixen altres lectures que han anat bé amb els seus fills, doncs les comparteixin, les presentin i aleshores els pares, mares, àvies, tiets, qui vingui, ho conegui. Per tant, des d'aquí animar-vos, si teniu això, infants de 3 a 5 anys, més o menys, ja, el dimarts dia 15 d'octubre a 6:15, encara queden algunes places, podeu acostar-vos a la biblioteca i gaudir d'aquesta estona, molt bé, que és molt interessant. I després, al cap de molt poquets dies, aquell dissabte mateix, dissabte 19 d'octubre, a 12:00, tornem amb l'Hora del Conte, que els últims mesos va ser un èxit tan gran que de cop i volta un dia ens vam trobar que vam haver de dir fins aquí, perquè és que no hi cabíem, no s'hi cabia a la sala. Llavors, és veritat que ho vam estar fent a fora, a la plaça, que llavors l'aforament doncs, és més ampli i va agradar bastant. No sabem ara si podrem seguir-ho fent sempre, perquè el temps tampoc a vegades ajuda, el fred també, la pluja sobretot últimament. Però bueno, sigui com sigui, el dissabte 19 d'octubre a 12:00, doncs, amb la companyia Patagua, que ja també és una companyia que ens acompanya des de fa molt de temps, és una Hora del Conte per menuts, en aquest cas, és a dir, adreçat de 0 a 4 anys, que també és molt interessant perquè són els que sempre volen venir i a vegades les coses no s'adequen a la seva edat. Doncs en aquest cas ja fa temps que vam decidir que es faria un conte una mica més per més grans, doncs a partir de 3, 4, 5, 6, i un per més petitons. Per tant, això el que fa la companyia Patagua és acompanyar-ho tot molt amb la música, cançons familiars que els nens i nenes potser ja els hi sona o comencen a conèixer, i molts animals sempre, o per exemple, doncs n'hi ha algun que ha tractat sobre el tema del temps, doncs sobre el sol, els núvols, els cargolets, tot això, i això agrada molt, i la veritat és que tenen molta ho fan molt bé, tenen molta destresa i sensibilitat. I fins aquí, més o menys, el que tenim, també tenim el Club de Lectura Infantil, que això encara queden places també, amb la Ruth Tormo, vull dir que fins aquí el tema infantil d'aquest mes. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Sempre es podria fer més, cert, però
bé, al final també fem el que podem. En aquest cas, aquest mes tenim això. I després, com us deia, tornem a parlar una miqueta, que l'altre dia vaig presentar-vos una mica el que eren les jornades, però no vam parlar estrictament del que es farà, per aquells que potser no ho han sentit encara o no s'han assabentat, tot i que ha sortit bastant per xarxes i per tot arreu. Dilluns passat, és a dir, fa un parell de dies, vam inaugurar les primeres jornades de salut mental que es faran a la Biblioteca Montserrat Roig, enguany dedicades a la malaltia de l'Alzheimer, i ho hem titulat Estimar, cuidar i recordar. Aquest és un cicle per la difusió i sensibilització al voltant d'aquesta malaltia i aquesta demència, i sobretot també de les persones cuidadores, perquè al cap i a la fi és una malaltia que, com tantes, també afecta molt a les persones que estan al voltant del malalt. Aleshores, durant el mes d'octubre, sobretot es va inaugurar el dimarts 1, però el gruix de les activitats comença el dimarts 15 fins al 25, si són 10 dies, en què tindrem 3, 4, 5, 6, 7, 8 activitats, més una que ja hem fet, al voltant d'aquesta malaltia. Dimarts 1 vam inaugurar les jornades amb l'alcaldessa Lourdes Borrell, va venir a inaugurar-ho, i amb la directora de la biblioteca, la Sònia Magallón, i va estar molt interessant perquè, a més de, bueno, de presentar tot aquest projecte, que és una cosa nova que estem engegant ara, també vam comptar amb un taller de benestar emocional que va fer l'AFA Baix Llobregat. L'AFA és l'Associació de Famílies Afectades per l'Alzheimer. I va fer com un taller molt general també de parlar de la malaltia i va fer com una sessió de relaxació una mica per superar i ensenyar tècniques per superar situacions de nerviosisme i intentar tenir un benestar emocional adequat. Va estar molt interessant. I a més, també, després el tema avui de les recomanacions, bé, té a veure amb l'Alzheimer, es va presentar una guia de recursos que hem fet des de la biblioteca. Però això, en tot cas, després us ho explico. Això, només recordar-vos que comencem dimarts 15 allò amb força. A les 10 del matí farem un taller de musicoteràpia, perquè al final la música ajuda a reforçar la identitat, la comunicació i reafirma la seguretat de les persones, els seus vincles amb la família i l'entorn. És una eina bàsica i molt especial per poder treballar. Llavors farem aquest taller de musicoteràpia a les 10 del matí. I després seguiran altres dies amb xerrades sobre, per exemple, la legalitat en els efectes de l'Alzheimer i demències. Doncs una advocada, la Judit Serra de l'AFA, va parlar de temes legals, de com afecten els malalts, les seves famílies, els testaments vitals, les tuteles, les herències, que moltes vegades en aquests moments tan durs costa estar al dia i saber què ha passat. Ja n'hi ha prou amb el que estàs patint, no? Doncs fa una xerrada sobre el tema. També tindrem un, que després us recomanaré el seu llibre, un col·loqui amb una escriptora, la Paula Vidal, l'autora del llibre Inversemblant, crec que n'heu parlat, oi, aquí? Sí. Que debatrà amb l'Olga Puig, una psicòloga, i després us explico una miqueta també el llibre que l'heu portat avui per recomanar. I després, doncs, altres activitats, com per exemple una xerrada sobre l'Alzheimer i el seu impacte en l'entorn del cuidador, centrat molt en les persones que acompanyen els malalts, una càpsula formativa de la comunicació amb la persona amb deteriorament cognitiu, no? com adreçar-s'hi, l'expressió, la mirada, senyals d'alerta, com comunicar-se en diferents moments. Després també un taller de reminiscència. Això és una tècnica per treballar la memòria remota i autobiogràfica i l'identitat de la persona amb demència. I es farà com una caixa de vida a través d'objectes personals. També molt interessant. Molt xulo. I finalment s'acaba tot amb un cinefòrum el divendres 25 a 6:45, la pel·lícula El Padre, que també us la porto avui per recomanar, per tant, després us en parlo. Això és com, ara sí, ara no. Però ja donen pinzellades. Sí, exacte. Llavors, bueno, ja podeu veure que és bastant complet tot i des de la biblioteca com a centre cultural i amb unes eines i recursos, doncs es vol intentar també arribar i donar alguna cosa també a la ciutadania, en aquest cas, aquest any engegant aquest cicle de salut mental que considerem molt interessant. Molt interessant i molt necessari. Molt necessari i sobretot això, animar, que a vegades també costa perquè no deixa de ser això, una malaltia que les persones a vegades porten amb molt de silenci, sobretot al seu voltant si els està passant algun familiar, i potser a vegades costa que es vagi a xerrades o col·loquis pel que pensaran o el que diran. Doncs des d'aquí animar-vos i dir que també no té res a veure el fet que hi vagis o no. També és un tema que
potser algun dia alguns ens arriba o els arribarà alguns, perquè malauradament és una malaltia que està augmentant moltíssim, cada vegada afecta més, perquè també cada cop són més grans els, les persones, els, la humanitat. I res, fins aquí tampoc no vull allargar-me més sobre el tema. Esteu tots convidats i el programa el trobareu doncs, a tot arreu. A l'Ajuntament està a la web, està al nostre blog, a Instagram, xarxes... Allà trobareu tot el dia a dia del que anem fent. Molt bé. I canviem una mica de tema. Vinga, va, sí. Bé, ens n'anem a una persona que ens va deixar fa bastants anys. Però... Sí, molts anys. És un aniversari que també hem estat, estem celebrant aquesta setmana amb una petita mostra i també una mica per reivindicar la seva figura. És una figura bastant... Uf, va tenir una vida dura. També és veritat que fa molts anys i hi ha moltes coses que no se sap ben bé de si són certes o no. Estem parlant, avui portem com a efemèride, per parlar del 175 aniversari de la seva mort, és a dir, fa molts anys, realment. Va morir el 1849, clar, és que fa molt de temps. Edgar Allan Poe és considerat com un dels mestres universals dels relats de terror. I aquest escriptor, per qui no... Jo explicaré una miqueta, perquè sí que tothom sap qui és Edgar Allan Poe, però potser no saben ben bé com és la seva història. De fet, jo he descobert bastantes coses preparant-m'ho tot això. És un escriptor nord-americà, creador, com ja se sap, del relat policíac, autor d'una sorprenent obra narrativa, també poètica, assaig. Va néixer a Boston el 19 de gener del 1809 i era fill d'actors itinerants. Però es va quedar, malauradament, quan dic que la seva vida... va ser dures perquè realment li van passar moltes penúries. També és veritat que aquells anys la cosa era més habitual. Es va quedar orfe molt petit, amb 3 anys, crec. I aleshores una família molt adinerada el va com adoptar, amb aquelles coses que passaven abans. Sí. Amb aquesta família adoptiva es va acabar traslladant a Anglaterra pel tema dels negocis del pare, del padrastre, on va viure 5 anys. Allà va com iniciar els seus estudis en un internat privat, després algun curs més, però finalment es van tornar a traslladar perquè no va acabar de quadrar funcionar la cosa de l'empresa familiar i aleshores van tornar als Estats Units. I allà va estar a la Universitat de Virgínia, on ja va començar a veure que el tema de la literatura li agradava molt, li tirava molt, que evidentment això no li va acabar d'agradar al seu pare. I aleshores el 1827 va trencar la relació amb ell, amb el pare adoptiu, que s'havia negat a pagar-li els estudis relacionats amb escriptura i també els deutes que havia contret a Edgar Allan Poe amb la beguda i el joc. Així doncs, allà va començar a intentar publicar alguna cosa, va publicar a Boston el seu primer llibre, el Tamerlan i altres poemes, com que realment no tenia com subsistir, va acabar allistant-se a l'exèrcit i allà també seguia intentant escriure, però també va tenir problemes a l'exèrcit, el van acabar fent fora i finalment es va poder establir com en un diari, no? A través d'amics, amics que tenia de la universitat i tal, i allà va començar a poder publicar ja més seriosament i a poder-se guanyar la vida. Es va casar amb una cosina, també diuen que era molt més jove, bueno, és que clar, per això dic, són èpoques en les quals tampoc la informació no arriba tant, però bueno, que era molt més jove i tal i qual, però bueno, que molt bé. Va seguir publicant. El 1838, és important a nivell literari, va publicar la narració d'Arthur Gordon Pym i 2 anys més tard el primer volum dels seus contes, on ja posava en manifest una gran fantasia. Ell sempre li havia interessat tot el tema de la màgia negra, dels vudús, del terror, tot això, i allà ja es veia la seva fantasia i ell, a més, va començar a utilitzar d'una manera molt intel·ligent el mètode analític racionalista per la solució dels arguments policíacs o de misteri en què es presentava els seus llibres. És a dir, va ser un dels precursors del que després seria la novel·la policíaca. Bàsicament aquí és on rau la seva gran importància. Va crear aquell primer detectiu modern, no?, de la literatura, l'August Dupin, que és un personatge que va influir moltíssim amb l'Arthur Conan Doyle, que després va fer el Sherlock, o l'Agatha Christie, amb tots els seus misteris. Vull dir que ell va ser un dels precursors d'això, de la novel·la policíaca. També va publicar un dels seus famosos, dels més famosos poemes que té, que és El Corb, cap al 1840 i pico, i la mort de la seva esposa, que va morir el 1847, el va afectar molt. Aleshores va haver uns períodes en què va produir molta literatura, però a la vegada a nivell de vida doncs va ser bastant desgraciat. I finalment no se sap ben bé, que també forma part una mica del misteri de la seva mort encara avui,
Se'l van trobar després d'haver portat uns dies desapareguts, un dia, amb roba que no era ni seva, el 1849, a la sortida d'una taverna, mig inconscient. El van traslladar a un hospital, però va acabar morint al cap de pocs dies, el 7 d'octubre. Per això ara se celebra el 175 aniversari. L'obra de Poe va assolir una gran difusió a Europa, especialment arrel de la traducció que en va fer Baudelaire, i les seves concepcions poètiques han influenciat sobre algunes de les tendències més significatives de la poesia contemporània. Tenim dos, l'Escarabat d'Or, El gat negre i altres relats, com us deia, la trilogia d'Upen, on hi ha és la primera prequela o el precursor de la novel·la policíaca. I res, li veiem molta cosa a Edgar Allan Poe. El coneixem tots, però potser no som tants els que, o no són tants els que l'han llegit. I des d'aquí, doncs, animar-vos a que qualsevol dels seus relats de terror són molt interessants. Més ara que ve Halloween. Clar, és que tot està relacionat. Pobre. Sí, va morir l'octubre, justament, a les portes de Halloween. Doncs això, trobarem una petita mostra, una mostra, perquè tenim bastanta cosa allà a la biblioteca i us animem a que el descobriu. Fantàstic. Tenim ganes també d'això, de retre-li una miqueta d'homenatge. Molt bé. I seguint avui amb les recomanacions, el dimarts, com us he dit, vam presentar la guia de recursos elaborada amb el marc de la Jornada de Salut Mental. És una guia que s'ha realitzat a la biblioteca per la nostra companya Yolanda Villalón, que ha fet una feina brutal. Són, no sé si 50 i pico pàgines de recomanacions, de diversos, selecció de recursos també, variats, sobre el tema de la malaltia. I allà, doncs, aquesta guia es pot descarregar ja a la web nostra, també l'Ajuntament ho ha penjat. Són llibres, una guia que està organitzada amb llibres de coneixement sobre la malaltia, relats personals, llibres amb tractaments per tractament i activitats per la prevenció. També tenim novel·les, documentals, còmics infantils, còmics d'adults, llibres infantils, podcast, de tot. I aleshores jo el que he fet avui és portar-vos píndoles, o sigui, petits, algunes seleccionades. Com us deia, està tot molt agafat, però mira, aquesta que també tenia ganes de recomanar-la, la de la Carme Elias, doncs també forma part de la secció del relat personal. La Carme Elias és una actriu molt coneguda aquí a Catalunya, que fa uns anys va dir que començava a tenir la malaltia de l'Alzheimer. Llavors ella ha escrit aquest llibre, que és un llibre, un relat personal, que es diu Quan deixi de ser jo. És un testimoni lúcid i vital sobre l'Alzheimer, viscut des d'això, com deia, una de les grans actrius del nostre país. Una mirada molt emotiva sobre la seva trajectòria, la vida d'actriu, en la qual la memòria justament és molt important. Sí, t'ho anava a dir, justament. Clar. És una professió on la memòria és bàsica. De fet, crec que es va començar a donar per això, perquè li començava a donar-se que no acabava de funcionar bé. Sí. Aleshores, ella ja ho diu, escriure un llibre de memòries mentre la meva s'esvaeix és arriscat, però tot el que explico aquí és veritat, són regals de la meva fugissera memòria, i ell el que va fer durant tota la seva vida va ser que va escriure molts diaris. Aleshores, diu que això ara per ella és un tresor, i ha fet servir molts moments dels diaris que tenia escrits, i bàsicament el que fa és això, explicar una mica doncs, com li està afectant o com és la seva vida, com ha estat la seva vida, és una mica com un testament, un record que ens deixa abans en vida, perquè era una cosa que ella deia que volia fer ara per poder-ho deixar. I està molt bé, està editat per Columna, i si us interessa més o l'actriu o la malaltia o veure una mica com ho afronta, doncs des d'aquí recomanem el Quan deixi de ser jo, un títol punyent, de Carme Elias. Seguim amb altres recomanacions, amb novel·la, com us deia abans, la Paula Vidal, que he citat, és una escriptora de Sant Just, d'Esberg, que ha escrit Inversemblant, i la tindrem el dijous 17 a les 7 per fer un col·loqui en què parlarà una mica sobre la relació dels joves amb els familiars afectats per la malaltia. La història que ha publicat, que es diu Inversemblant, és la història de la Marissa, que és l'àvia del Dani, que sempre ha cuidat de la seva família, però que ara ha començat a tenir lapsos de memòria i ells llavors l'han de cuidar amb ella. O això és el que es pensa el seu net, en Dani. Però aleshores se n'adona, topa amb la realitat, d'adonar-se que els seus pares es plantegen ingressar-la en una residència. I a principis de setembre, indignat, en Dani decideix passar tant de temps com pugui amb l'àvia i descobreix una llista plena de propòsits que vol complir abans que perdi la memòria. És una novel·la molt entranyable. I a més tindrem la sort que qui vulgui podrà parlar amb l'autora i podrà saber el seu punt de vista sobre la malaltia, sobre com ha escrit el llibre i tot plegat.
Molt bé. I seguim ara amb còmic, perquè també hi ha molta cosa publicada en còmic, des d'Arrugues, que també es va fer el, sí, la pel·lícula. Doncs en aquest cas hem anat una mica de novetat, també per un altre motiu us volia recomanar aquesta, Loli Tormenta. Loli Tormenta és del Mario Torrecillas i se'n va fer una pel·lícula ara fa un any, que va ser l'última pel·lícula d'Agustí Villaronga, protagonitzada per la Susi Sánchez, és l'última que va deixar feta. Sí, sí. I es tracta de la història de la Lola, que és una àvia moderna, caòtica, que té al seu càrrec l'Edgar i el Robert, els seus nets. Viuen amb ella a l'extraràdio de Barcelona després de la mort de la seva mare i de la filla de la Lola. La Lola se'n fa càrrec, però ara han començat a entrar en una fase avançada de l'Alzheimer. I als nens els tocarà, que no els hi tocaria, tenir-ne cura, i és una tasca que compliran amb gran enginy, de fet, és molt emotiva, i desbordant, amb gran enginy i desbordant fantasia per ocultar la malaltia, perquè al final el tema de menors, persona que no se'n pot fer càrrec, doncs aquests nens no volen anar a cases d'acollides. Corren el risc. Intentaran, no? Sí, intentaran doncs, que no se sàpiga, i, bueno, però al final són nens, ja, si voleu saber com acaba, doncs teniu la pel·lícula o el còmic. I a més, el curiós és que la Lola va destacar en el seu moment com una de les atletes d'elit en les carreres d'obstacles. Llavors fa com el símil una mica de l'obstacle amb la malaltia i amb el dia a dia. Molt bé. I em sembla que ja us recomano molt ràpidament una infantil, que normalment no recomanem d'aquesta edat, de 11 a 13 anys, però també podria ser per qualsevol adult. Es diu Cartes al senyor A, cuando Alzheimer vino a casa, de l'Anna Sakovic. És un llibre que transmet molt bé la sintomatologia i la progressió de l'Alzheimer, així com les emocions que aquests produeixen a les persones al seu voltant. És un exemple de posar paraules a les emocions. L'àvia, que s'ha tornat molt oblidadissa, confon noms, no reconeix la família, i aleshores l'Anielka decideix escriure cartes al senyor A, perquè ella sent que l'Alzheimer és que li està provocant tot això, i li escriu cartes. Llavors, és tot el llibre, a part que té algunes il·lustracions, és molt emotiu, i són cartes que li fa aquesta neta a l'Alzheimer, dient-li doncs, que deixi de molestar la seva àvia, i li va explicant tot el que li va passant a la seva àvia. Està molt bé per treballar-ho amb joves, infants, preadolescents, i ja dic com també doncs, per treballar l'adult és una petita joieta, molt, molt bufó. Molt i acabem bé. Amb El Padre, la pel·lícula que farem al Cinefòrum. El Padre és una obra de fa 4 anys, el 2020, de Florian Zeller, protagonitzada per Anthony Hopkins i la Olivia Colman, dos grans actors. Doncs això, és la història una mica del pare, l'Anthony, un home de 80 anys, una mica entremaliat, mordàs, i que està tossudament decidit a viure sol, rebutja totes les cuidadores que li busca la seva filla, i perquè no vol que es quedin a casa seva. Ella està desesperada perquè ja no el pot visitar tan diàriament com li agradaria i sent que el seu pare està començant a fallar-li la ment i desconnecta cada cop més de la realitat. I aleshores aquesta pel·lícula també enfoca molt la pèrdua gradual del pare, però a més el dret, s'aferra ella al dret a viure la seva pròpia vida, no? És allò de... Bueno, és molt dur, no?, de cuidar i oblidar-me de tota la resta, o jo no vull oblidar-me de mi. Llavors ella té aquesta dicotomia i bueno, la pel·lícula s'explica molt bé, i a més això, si no l'heu vista, doncs el divendres 25 es farà un cinefòrum sobre el tema. I... Molt bona pel·lícula, la veritat, molt recomanada. I fins aquí. Molt bé, doncs Lea Ardanuy, des de la Biblioteca Montserrat Roig, moltíssimes gràcies, com sempre. A vosaltres. Que vagi fins a la propera. Adéu.